Cada dia d'11 a 1, tu diràs. A RAC1. Minuts i arribarem a 3:15 de la nit. Ha arribat el moment d'inaugurar el nostre concurs dels dilluns. És un concurs / resum del cap de setmana. Així, doncs els que concurseu, a casa també direu, home, aquesta jo la sé, com pot ser que no la sàpiga aquest tio? Home, hauria d'haver trucat jo, i de pas, doncs, potser també descobriu alguna dada o apreneu alguna cosa que no teníeu clara i que ha passat durant el cap de setmana. Anem per feina, que és tard i vol ploure. Saludem els nostres 4 primers concursants. Xavier, bona nit. Hola, bona nit. Jordi, bona nit. Hola, bona nit. Roger, bona nit. Molt bona nit. I Carles, bona nit. Hola, bona nit. Així m'agrada, tots aquí ja en perfecte estat de revista. A veure, Xavier, sobre 1, sobre 2, sobre 3 o sobre 4? 4. El sobre 4 pel Xavier. Jordi, l'1, el 2 o el 3? L'1. El Jordi es queda amb l'1. Roger, el 2 o el 3? El 2. El 2 pel Roger. I el 3 pel Carles. Vinga, doncs som-hi, eh? Els 4 sou del Barça? Sí. Sí? Molt bé, doncs en joc una samarreta oficial del Futbol Club Barcelona. Comencem amb el sobre 1, que és el del Jordi. Primera pregunta. Quin jugador del Barça va marcar un gol que no va entrar a la porteria? Yaya Touré. Fantàstic, correcte. Segona pregunta. Quin jugador de l'Espanyol va marcar 2 gols ahir al camp del Betis? Snyder. No. Incorrecte. Luis García. Pregunta 3. Quin jugador català hauria jugat l'Eurobàsquet amb Espanya si Jorge Garbajosa no hagués obtingut el permís? Jordi Trias. Jordi Trias. Correcte. Quarta pregunta pel Jordi. Quantes medalles d'or es va penjar el nord-americà Tyson Gay als Mundials d'Osaka? 4. No. I cinquena pregunta pel Jordi. Quin triatleta espanyol va ser medalla de plata al Mundial que es va disputar ahir a Hamburg? Un momentet. No, home, què vas a consultar? Google ara o què? No. Gómez Noya, és? Sí, senyor, Gómez Noya, correcte. Molt bé, Jordi, doncs en el sobre 1, 3 preguntes encertades. Anem pel sobre 2, el del Roger. Primera pregunta, quants gols va marcar el Barça B de Pep Guardiola ahir al camp del Premià? Cap, 0. Correcte. Quin jugador català va debutar ahir amb l'Ajax d'Amsterdam? Ni idea. No? No. Albert Luque. Quina moto pilota el líder del Mundial de MotoGP, Casey Stoner? Stoner, una Ducati. Molt bé. Quarta pregunta, Roger. Quin equip d'handbol va derrotar el Barça ahir a la final de la Lliga dels Pirineus? El NIM. Molt bé. I la cinquena, com es diu l'única atleta catalana que s'ha penjat medalla als Mundials d'Osaka? Maria Vasco. Maria Vasco, molt bé. 4 de 5, Roger. Aquí, de moment, vas líder. Sobre número 3, el del Carles. Quin jugador del Barça va ser expulsat als últims minuts del partit d'ahir contra l'Atlètic? Márquez. Correcte. Quin exfutbolista del Barça, ara a les files de la Roma, va marcar ahir el seu primer gol a l'Scudetto? Juli. Sí, hòstia, el Costa està, per ser el primer dia, molt bé. Com es diu l'últim fitxatge del Nàstic per aquesta temporada, Carles? No ho sé. Calle. Aquí ha apretat el Costa. Quants tenistes de l'estat espanyol s'han classificat per als 8ens de final de l'Open dels Estats Units? Fuà. 4. Sí, senyor. Uf, Carles, aquí m'has deixat paradíssim. I la cinquena, quin és el campió del Mundial de Trial que es va acabar ahir a Andorra? Cabestany. No. Toni Bou. Toni Bou. Ai, ara sí que... M'ho ha posat una mica difícil, eh? Se t'ha tocat un sobre una mica punyetero. Ara està rient, evidentment, el Costa. Oi que estàs rient? Costa, per què t'agrada tant que la gent falli? No estic rient. Va, acabem amb el sobre 4, el del Xavier. Xavier, estàs aquí? Sí. Vinga. Qui és el Pichichi de la Lliga Espanyola actualment? Snyder. Sí. Com es diu el fill de Ronaldinho, espectador d'excepció i al Camp Nou? Joao. Sí, senyor. Tercera, quin ciclista
Com aquesta? Costa, quin ciclista... Lidera. Val. Quin ciclista lidera la Volta a Espanya després de l'etapa d'avui? No sap ni escriure, ja. Òscar Freire. Molt bé, 3. Vas una mica sobrat, Xavier? A més ho diu amb aquest to com dient, sí, pregunteu-me, que ho sé, pregunteu-me que ho sé. 4. Quin jugador lituà ha descartat el DKB Joventut després de tenir-lo a prova un parell de setmanes? Saps aquesta? A banda de la samarreta et regalo els pantalons, els mitjons i les botes. Buah, aquí m'ha matxacat. Aquí t'ha matxacat, sí. Aquí m'ha matxacat moltíssim, doncs la veritat és que... Ni idea, no? Ni idea. No? No. Atenció al nom, Andriuskevicius. Ara ja et va al costat. Això només ho sap el Mundet. I la 5a, quin pilot de MotoGP va fer caure Dani Pedrosa ahir al circuit de Misano? Ostres, deixa'm pensar... Merda. No. No és merda. No és merda, no? No és merda. Doncs el Capirossi, jo què sé. No, Merda. Randy de Puniet. Ja sé. 3 encerts pel Jordi, 3 encerts pel Carles, 3 encerts pel Xavier, 4 encerts pel Roger. Roger, enhorabona, has guanyat la samarreta oficial del Barça. Doncs moltíssimes gràcies. T'hi poso ja el nom de Torella ja o l'esculls tu, el nom? Pues més o menys, perquè sí? entre el d'allà i l'altre i a la Vidal, déu-n'hi-do, Fantàstic. Xavier, Jordi, Roger, Carles, moltíssimes gràcies per haver participat en aquesta primera edició del concurs del Tu diràs. Moltes gràcies, una abraçada. Gràcies, Adéu-siau. Vinga, sort. Adéu.